del poema que m'ha trasbalsat el son. He passat tot el matí boquejant, com un peix que sense aire es quedàs. Peix mig mort que es retorça. En un instant trec el cap del poema. Respir fondo i de sobte, resurrecció. Tenc gana i plou. Estic caminant davall la pluja beneïda. Respir 7 vegades. Respir 50 vegades i la pluja cau i no atura. Cauen riallades del cel. Cauen les gotes que formen rius. Cauen les gotes que formen els oceans de la vida. Estic viu en el present i través capes de pluja, com si fossin minuts, com si fossin hores, dies, mesos, anys, tal vegada una vida enrere.